Fem una recepta que té un punt exòtic, és molt fàcil de preparar i a més molt gustosa. El secret està en la salsa, que té un seguit d'espècies i iogurt natural llet nostra, que li dona una tendresa a la carn espectacular. La lactonesa és el mateix que la maionesa, però en lloc de fer-se amb ou, se fa amb llet. Què té de bo la lactonesa? Que ens evitem els riscos de l'ou cru. Per fer la marinada posarem diversos ingredients. Comencem per les herbes. Les marinades amb iogurt són molt típiques a l'Índia i s'utilitzen moltíssim perquè l'àcid làctic del iogurt li dona suavitat a la carn, tendresa i a més li aporta molt de sabor i és un àcid que és menys agressiu que altres tipus d'àcids. Per a coure el secret, lo posarem en una planxa ben calenta que segelli per una banda i segelli per l'altra, que quedi ben doradet per les dues bandes, fins que quedi per dins cuit, però tampoc molt ressec. Entre 3 i 5 minutets per cada banda, depèn del gruix de la carn.